Bé, primer de tot, molt content. Molt content per la victòria. Diria que supercontent per la victòria. I a més, a dins del vestuari li hem donat un valor especial perquè el que portem a sobre és bastant potent, com per disputar partits cada pràcticament 72-48 hores, fins i tot menys. En 10 hores hem disputat molts partits. I la veritat és que respondre d'aquesta manera en tots els aspectes, com a entrenador estic molt content. Després, pensar que això és hoquei lliga, que tots els rivals són complicats, que segurament cada cop ens volen guanyar més per tot plegat, i conscienciar la gent de que no podem sortir i guanyar els partits en 5 minuts. Era un rival complicadíssim, ja ho sabíem, joves, ràpids, verticals, amb les idees clares, ben estructurats, molt ben defensant molt bé, i a part doncs, se'ns han tancat aquí darrere i això ha provocat que tinguessin alguna contra i alguna sortida. A partir d'aquí, el que t'he dit al principi, molt feliç pels tres punts importants, d'aquells que et col·loquen al final de la temporada a posicions altes, i res, a descansar perquè és el que necessitem. En 72 hores tornem a jugar, encara que sembli increïble, i res, descansarem i prepararem molt bé el partit contra el Vilafranca. Bé, jo crec que és l'esperit competitiu que tenim. Cada jugador és un equip amb un esperit competitiu molt alt, amb un nivell d'exigència molt alt, i penso que tots els que tenim aquí dins som, m'incloc, molt guanyadors. Llavors això fa que traiem forces d'allà on no en tinguem. Bé, tal com havíem parlat durant aquesta setmana, bueno, sobretot ahir, i el dijous acabat del partit del Girona, havíem de fer bo el punt de Girona, per tant, molt contents amb aquests tres punts i la veritat que ens toca picar molta pedra últimament, arribem molt a la porteria, però bueno, ens costa ara ens ve la baixada de ratxa de gols, però bé, molt contents pels tres punts. Bé, jo penso que sobretot el primer és recuperar bé, perquè venim d'una tongada important. Penso que l'entrenament de dilluns ens pot venir bé per oxigenar una mica tot plegat.
Després, el suport incondicional que per jugar amb el pavelló ple, que sempre ens ajuda en els moments difícils. I ja et dic, de moment, ara descansar i el dilluns mirar-nos primer nosaltres els errors que estem cometent i què podem millorar, i res, mirar i treballar el que poc que puguem amb el del Vilafranca fins ara.